Hola a tots i totes, soc en Ricard Jorge, psicòleg especialitzat en treball grupal i psicomotricista. Jo sóc el Marc Marzo, fisioterapeuta del Casal Fàtima. I jo soc la Nerea Jiménez, soc mestra i estudiant en pràctiques de psicomotricitat. I us venim a presentar el projecte Evitant el cos a la vellesa, que és un projecte que es basa en la psicomotricitat vivenciada i la psicoteràpia de grup per fomentar la relació dels participants amb el seu propi cos, amb els altres, i alhora fer un treball des del moviment que parteix del seu propi desig, és a dir, de la seva pròpia autonomia. Es treballa a nivells corporal, emocional, cognitiu i social. Per tant, és un treball bastant integral que es va fent cada dimarts aquí al Casal Fàtima. Serveix per prevenir la fragilitat, la qual és la pèrdua de capacitats de l'organisme davant d'estressors de la vida diària, i també per prevenir caigudes. I juntament amb la psicomotricitat, l'exercici terapèutic fa que vagi molt bé per al tema d'evitar aquesta fragilitat. Jo com a estudiant en pràctiques he pogut fer observació i contrastar que aquestes sessions de psicomotricitat que tradicionalment es relacionen més amb el món infantil, doncs amb aquestes edats també té una gran repercussió i aporta gran benefici a les persones que hi participen. I us hi esperem tots. Tindrem un lloc en l'exposició que estan coordinant la Yasmina i la Susana d'Evitant la vellesa, que faran una exposició al novembre i desembre, i tindrem un lloc allà per explicar-vos el treball fet amb les representacions dels treballs fets pels residents i alhora amb explicacions dels canvis que implica la vellesa en el cos i com fomentar, com deia en Marc, una bona prevenció a la fragilitat. Així que esteu tots convidats i ens veiem.